La penya està buscant pivot al mercat i de moment, tot i que no hi ha res contractat i alguns jugadors sembla ser que puguin ser descartats, des d'Huracà Verd i Negre donem una pista de 4 possibles candidats a ocupar la posició d'interior. El més anomenat és Chris Silva, 2'3" i amb passaport de Gabon. Té experiència en NBA, va fort al rebot, és molt bon taponador i té unes condicions físiques que s'adaptarien molt bé al joc europeu. També hi ha Zane Knowles, 2'08", passaport de Bahamas, té experiència a Europa i en BCL, on va jugar al PAOK. Té 31 anys, té molt bons recursos ofensius, va bé al rebot i la seva constitució i la seva intel·ligència en pista podrien ser un bon complement. Mamadi Diakité, 2'06", passaport de Guinea. És més aviat un 4, té bon tir, t'anota triples, va molt bé als taps, sempre ho ha fet a la universitat, curiosament va ser company de Cal Gai amb el títol universitari, és ràpid i crec que es podria adaptar com a 4,5 al bàsquet europeu, un perfil més que interessant. I una opció, un jugador que està jugant a Turquia, Daniel Oturu, 2'3", nigerià. Porta només 5-6 partits a Turquia però està destacant moltíssim. És molt resolutiu en atac, juga molt bé per sobre la cistella, és un bon defensor i crec que potencialment és dels millors pivots nouvinguts amb passaport Cotonou que es pot explotar. La penya igual agafa un perfil que no ha anomenat i ens emportem una sorpresa agradable, però aquests 4 que he indicat creiem des d'Huracà Verd i Negre que podrien encaixar més que bé a la plantilla actual.